Soc la Paca Hernández i em dedico a fer joieria contemporània des que em vaig jubilar. Abans treballava a l'administració pública, en concret a l'Ajuntament d'Hospitalet, i quan em vaig jubilar vaig decidir que volia fer una altra cosa i valorant el què vaig decidir que la joieria contemporània anava bé, m'encaixava. Per mi la joieria és una manera, en aquest moment gairebé com de viure, amb un altre tipus de relació amb una altra gent, una manera diferent de veure les coses, de treballar amb les mans. El treball de l'administració sempre és un treball intel·lectual. Abans feia coses que acabaven amb un decret, amb un acord, amb un paper, i en aquest moment estic fent coses que són tangibles i que per mi són importants. La joieria és molt fàcil fer-la sola, perquè necessita relativament poc espai. Jo anava al taller Perill a fer les classes i part de la gràcia que segueix tenint per mi, que segueix anant encara després de 12 anys gairebé, és la interrelació de les idees, de les persones, de les maneres de veure una cosa. Llavors, el Freixes és superimportant. Aquí és més caliu, és més agradable. És molt difícil dir-te una peça de la que sento més orgullosa, perquè cada peça per mi té un significat. Jo no planifico peces normalment, jo no faig un disseny com normalment et diuen que s'ha de fer, sinó que el que faig és miro els materials, miro què passa. Llavors hi ha peces que tenen un significat emocional, un significat de viatge, un significat de records. La meva identitat de les joies és l'espontaneïtat. Són peces que surten de mirar, bàsicament són peces grans i amb materials diferents. Sempre treballo 90% en plata. També les textures, m'agrada molt texturitzar les peces, la plata, passar-les per la laminadora, amb un drap, amb uns fils. Que la gent porti les meves peces per mi és important, perquè és una picada d'ull. Però ha de ser una peça que se la senti seva, que la porti i que sigui com un punt de connexió. Jo m'estimo les peces que faig i a vegades dic que si una peça no me l'estimo, difícilment la vendré. El viatge que més m'ha marcat seria no un viatge sol, sinó diferents, en funció de diferents circumstàncies o el que he pogut trobar. Del Japó vaig portar paper, vaig portar fils, vaig portar cintes. A Califòrnia vaig trobar de tot, perquè, clar, tens la muntanya, tens pedres, tens fusta, Tamariu, Costa Brava. Allà trobes, després d'una llevantada, trobes molts materials, veus el mar. Cada viatge té una cosa.